Doncs el que pensem és que el canvi climàtic és el que està produint aquests fenòmens extrems meteorològics. A Ferreries, bàsicament, l'afectació es va produir tot el que era zona més proper del torrent i del barranc. És a dir, bàsicament, el polígon industrial i molt d'hortals, amb caiguda de parets, amb caigudes de destrosses de camins. L'Ajuntament haurà de mestrer ajuda tècnica per poder tramitar totes aquestes ajudes i resoldre totes les sol·licituds que li arribaran per part de la ciutadania. Per exemple, l'Ajuntament de Ferreries, que tenia 3 vehicles, s'ha quedat amb un. Llavors, imaginen que si s'ha passat a l'Ajuntament, imagini's les destrosses que haurà produït també a nivell de vehicles particulars. En resum, senyora consellera, sap d'alguna manera quin tipus d'aportació podran fer? Gràcies. D'acord amb el que deia, estem amb aquesta situació perquè el canvi climàtic que neguen alguns i que no fan res per tornar darrere uns altres ens està duent en aquestes situacions meteorològiques extremes cada vegada més. El que hem fet en aquest moment ha estat també estar en contacte amb la delegació del govern per tal de transmetre en el govern central i s'està preparant la documentació. Espero que puguem anar dilluns al Consell de Govern. S'està plantejant la documentació per enviar en el Ministeri per tal de que pugui declarar zona d'especial afecció de catàstrofe de protecció civil. El que creiem nosaltres també és que cal començar a obrir certs debats que venen donats per aquest canvi climàtic precisament. Clar, prevenir una inundació crec que és prou complicat de fer. Ara potser començar a fer qualque canvi, per exemple, amb el tema de la neteja de torrents, potser sí que podem començar a fer debats que siguin realment ja a mirada de futur en aquest entorn de canvi climàtic. Espero que les converses continuïn bé i que arribin a bon port i que Ferreries i tota la resta dels pobles de les Illes Balears rebin aquesta ajuda que necessiten. Gràcies.